D'aquestes experiències naixen noves iniciatives nacionalistes. En 1964, els joves seguidors de Fuster funden el Partit Socialista Valencià, tot recollint el seu ideari. No era una persona que deia has de fer això, has de fer allò, sinó que intentava argumentar i et suggeria a veure si anava per on tu anaves i al final deia tu fes el que creguis que has de fer. El que sí que tenia Fuster és que no volia fanàtics al seu costat. Volia gent que parlara, que pensara. El que més me va impactar d'ell és que no establia una diferència intel·lectual entre el jovenet que tenia davant i el personatge que ell era. O sigui, immediatament s'establia una empatia. Jo no li he escoltat mai a Fuster voler dirigir res, ni les revistes que li toca dirigir. No mai. Però sí invitar als demés a que pensaren i que podien ser un dia directors o presidents de Generalitat o alcaldes. En aquell moment no ho pensàvem ningú. I després era un savi, i tot això amb una intel·ligència molt penetrant i totes aquestes coses, era com una espècie de mestre que no tenies en la universitat i el tenies fora de la universitat. Comencen a fer-se preguntes que no s'havien fet. I comencen a fer-se preguntes com els del per què no s'ha industrialitzat aquest país, per què aquesta diferència, què ha passat en aquesta societat que ha impedit que hi hagués un desenvolupament industrial. És, evidentment, un tipus de plantejaments que provenen d'aquest no contentar-se amb la imatge tradicional del Levante feliç, sinó d'interrogar-se sobre la societat en què es viu. I aquí és obvi que el paper de Fuster va ser determinant. És clar, el pas a la política va ser una mica tardà en mi. I aleshores, és clar, quan començo a preocupar-me de política, ja havia absorbit de manera inconscient, de manera involuntària, tota una quantitat d'idees procedents del món premarxista, no marxista, exactament, i de vegades antimarxista, que ha calgut anar superant en alguns aspectes i que algunes encara queden dintre de mi. Durant els anys 60 s'estenen a l'interior i a l'exterior les protestes contra un règim franquista que sembla no acabar mai. Vicent Ventura participa al famós contuberni de Munic, que la dictadura condemna. No creguem en les pistoles, per a la vida s'ha fet l'home i no per a l'amor s'ha fet. No creguem en la misèria necessària. Mentrestant, Fuster des de Sueca es referma cada vegada més en el seu compromís polític. En endavant, la signatura de Fuster serà habitual en nombrosos escrits i iniciatives a favor de les màximes llibertats. Els 60 són també els anys més fecunds del Fuster assagista, els dels seus llibres més reeixits. El 1968 se celebra un homenatge a l'Ateneu Mercantil de València a motiu de l'aparició del primer volum de la seva obra completa. Fuster té només 45 anys. Els anys 60 van ser un total esclat de Joan Fuster i això crec jo que el va omplir molt. Jo crec que el pelegrinatge de Fuster per tot el país no era només per fer país, que també. Era el pelegrinatge de dir obriu-vos que n'hi ha altres idees i hem de preparar-nos per a aquest dia que pugui haver socialistes, comunistes, demòcrates, cristians, liberals, és dir, que siguem un país normal.
això de la col·laboració a la premsa, fins a cert punt m'apassiona, perquè és un contacte molt immediat amb el lector, i en segon lloc perquè també jo crec que es pot escriure als diaris amb tanta pulcritud literària, tant de rigor, tant d'això com una pàgina d'un llibre. No veig cap diferència. Aquells són també els anys de major producció periodística de Fuster. Al seu arxiu hi ha recollits vora 4.000 articles. Lluny del conservadorisme de la dreta anticatalanista i de la intransigència de l'esquerra dogmàtica, Fuster practicarà una mena d'assaig periodístic compromès, ple de rigor i d'enginy, obert a tota mena de temes d'arreu del món. Era la manera de guanyar-se la vida, i això és una cosa que no hi ha que perdre mai de vista. Posteriorment, diguem, té tota una altra sèrie de valors que potser ara pareixen un poc insòlits, no? Era una manera de fer també assaig, però de fer-lo en petites píndoles. Era fer un assaig, diguem, mediatitzat per l'ofici. Com a fill únic, Fuster s'ha d'ocupar dels pares ja grans. Passa més temps a casa, a Sueca, on té la biblioteca i hi treballa. La mort de la mare, en 1965, el reclau encara més a casa. El pare, malalt de Parkinson, viuria un any més. En aquestes circumstàncies, alguns comencen a referir-se a ell com el solitari de Sueca. Visc menys solitari del que sembla. És a dir, si per solitari dius viure en una casa sol, sí, visc en una casa sol, una casa molt gran, ja l'has vist, la coneixes, una casa desaforada, de molt males condicions. Molt desballestada. Molt males condicions de comoditat, però mira, allà caben molts llibres, que és el que jo necessite, i tinc allà un aparell on puc posar els discos, tinc una ràdio i això, i un televisor, i unes ampolles, i uns paquets de tabac, i sempre hi ha gent que ve i fa conversa. És a dir, que el que es diu aïllat, solitari, tampoc és tant. Ell no es volia moure de Sueca, doncs no tenia cap altra opció que fer el que feia al segle XVIII, la gent, que és fer-se la seva biblioteca, no? Per tant, funcionava com un savi de l'època de la Il·lustració, en aquest sentit. I els savis de l'època de la Il·lustració van al corrent de tot, eh? Allí tenia tot el tinglado muntat. El tinglado muntat era un Olivetti en una tauleta aixina, el sillonet, i el foc encès ahí, la xumenera. La casa del carrer de Sant Josep 10 esdevé un món per on transiten escriptors, intel·lectuals, polítics, amics, coneguts i curiosos de tot arreu. Gent de tota mena en peregrinació constant a la recerca de la conversa sàvia de l'escriptor de Sueca. El Fuster té un compàs d'apertura mental com poca gent jo he vist. Tu amb el Fuster podies parlar de música, podies parlar de poesia, podies parlar de política, podies parlar fins i tot de menjar, que crec que li interessava, podies parlar de 1000 coses, i sempre atent a lo que passava. I tenies les antenes molt obertes. I clar, això podia plegar en moments que eren francament brillants, quan el Fuster deia, bueno, pues ja que m'heu fet perdre tot el rein, ara continuem. Escolta, això era tremendo. Ara, jo crec que ell volia que avorressin d'ells, perquè totes aquelles reunions que tenia era, diríem, no sé si dir-ho, però, en fi, és com una conversa socràtica. Era una manera de formar, no fer escola, sinó, diríem, de fer una espècie de foc. Molts dels vora 20.000 llibres que arribarà a tenir la seva biblioteca provenen d'encàrrecs i regals que porten els visitants a sa casa. Ell possiblement siga el primer valencià que no se'n va de València per triomfar, i ho fa des de Sueca, des de sa casa. Sí que en un moment donat moren els pares i ell es recluïx en casa i tanca les portes, però això no vol dir que no eixirà al carrer, i això no vol dir que no estiguera en contacte en el carrer. Jo crec que el Fuster tenia unes finestres a part diguem, unes antenes de comunicació a través de diferents amics. Doncs algú li portaven llibres de França, altres li portaven llibres dels Estats Units o d'Itàlia o de viatges, el que sigui.
Sovint, les visites dificulten les seues tasques professionals. I vindre a buscar-lo i dir-me tanca la porta que avui vindran a buscar-me i no vull parlar a ningú. I jo a voltes eixir i dir, no, don Juan no està, i si